Des de fa dos anys, en Víctor viu amb la seva família al costat del solar on hi havia l'antic cinema Consell, situat a la plaça de s'Esplanada de Maó. És un dels molts espectadors involuntaris acostumats molt a desgrat a l'estat de degradació que presenta aquest espai. Un espai convertit en cau de moixos, ratolins i coloms, i on tothom hi pot veure, escampats per tot arreu, estris de tota mena. Suele haber muchas ratas y hay días en las que sí que hay mucho pudor de palomas y hace olores feos, la verdad. En Luca i la seva família regenten aquesta cafeteria situada just al costat del solar. També ells s'han acostumat a la imatge de brutícia i abandó d'aquest perenne abocador obert en ple centre neuràlgic de Maó. La gente me dice, pero esto es culpa vuestra o algo. Y digo, no, no, es del solar, ya lo limpiarán, pero bueno, mira, esperemos que lo acaben ya de limpiar. A instàncies de l'Ajuntament i després de més de 14 anys d'oblit, els propietaris del solar han començat a fer net l'espai. El requeriment del consistori respon a les reiterades queixes del veïnat. Está lleno de gatos, suciedad y no sé, se tendría que hacer algo. Está aquí tirat y sembla que es una porqueria que veuen aquí. Jo estic aturdit. It's a disgrace for this country. És una desgràcia per la ciutat. Seria bo per als visitants i per la gent del poble que se'n tingui cura. No sé qui manda aquí, però no llevan buena política, porque esto va pel turismo. L'incendi que va devastar el solar es va declarar el juny de 2003. En aquells moments, l'antic cinema Consell feia ja 14 anys que estava tancat. Els danys, molt importants, van obligar a demolir bona part de l'immoble.